La Falla Plaça del Cid d'Algemesí ha presentat el seu llibret de falla 2018. Enguany, l'art agafa protagonisme al seu contingut i a més dedica gran part a les dones. El llibret nostre està coordinat per dues persones, Toni Santiago i Azara Colomer, i ells han dividit el llibret en diferents seccions. L'art valencià, l'art també propi dels algemesinencs, la figura d'artistes importants valencians, pintors valencians com puga ser Sorolla. Hem entrevistat també a Ripollès, anarem fins a Castelló per poder entrevistar-lo. I el llibret es divideix en totes aquestes seccions que el que fan és que tot junt forma el llibret que enguany tenim. També li hem dedicat un espai important enguany al 40 aniversari, fent també 40 anys de falla, i també hem volgut plasmar-ho en el llibret. I com a cosa interessant que hem volgut destacar és la figura de la dona en aquests 40 anys, tant de falla com de barri. Hem parlat de la dona, de com les nostres dones del barri han anat lluitant i a poc han anat superant totes aquestes barreres que les dones tenen per aconseguir aquesta igualtat entre homes i dones, i també hem volgut reflectir-ho en el nostre llibret. Aquesta és la seva portada, el Xèrnica, una adaptació fallera del Guernica de Picasso, obra de Quique Bastida. En la portada, com el que gira el llibret és al voltant de l'art, digueren què fer en la portada. Tenim un artista en la falla, que és Quique Bastida, que ell col·labora amb nosaltres, ens dissenya les portades. Li digueren enguany, va al voltant de l'art, què fem? Per deixar de banda la manina fallera, que pues, és una cosa que molta gent recull, digueren, van estar parlant i digueren, decidiren el fer el Guernica faller. Nosaltres l'hem titulat el Xèrnica, i la veritat és que pues, hem adaptat la versió de Picasso al món faller de tant d'Algemesí com de la nostra falla. Els coordinadors i col·laboradors del llibret han realitzat, com cada any, una part del llibret dedicada a la falla, amb un recull de fotografies de les falles de 2017, poemes i diverses dedicatòries, entre altres. Evidentment, el llibre de falla té una temàtica, però tampoc ens podem oblidar de que és un llibre de falla, i els fallers i les falleres volen en tot moment veure's reflectits en ell. Hem fet fotografies de tot el que ha sigut l'any, tant la cabalgata del Ninot, com les diferents festes que fem, com puga ser el concurs de Gioli. Són coses que els fallers els agrada molt el vores i el tindre també. Com hem fet referència a aquests 40 anys, les falleres i els fallers de la nostra comissió, que porten des del primer dia formant part de la falla, també tenen el seu espai, els hem entrevistat. També entrevistes a les falleres majors i presidents, on ens han contat com esperen viure tot este any. En definitiva, pues, el que és un llibre de falla, però nosaltres pues, al voltant de l'art, al voltant dels 40 anys i, com no, i per supost tenint les falleres i els fallers com una part important. La secció infantil del llibret té com a portada una menina fallera, dibuix guanyador del concurs de dibuix realitzat per la seva comissió. A més, per als més menuts, una part didàctica amb la qual aprendre i divertir-se a la vegada. El llibret és tant per a majors com per a menuts. En la secció infantil, va un poquet més destinada a ells, hem volgut el que tu dius, aquesta part didàctica, on els puguem ensenyar també amb passatemps, on els xiquets pues, poden anar retallant o buscar el típic de les diferències. Tot això també per a que siga un llibre, no sols de tindre-lo guardat en la prestatgeria, de dir és el llibre del 2018, sinó que siga un llibre que se puga utilitzar, que la gent puga llegir, que els xiquets puguen pintar, dibuixar i gaudir d'ell. Un llibret que han preparat durant tot l'any. S'ha demanat als col·legis d'Algemesí la participació dels alumnes per a participar en poder guanyar la portada de la secció infantil. En este cas sí que va ser la menina fallera, i la veritat que han participat molts xiquets, i de tots ells ha estat el guanyador el que a dia d'avui pues, ja podem veure al nostre llibret. Enguany, el llibret de la Falla Plaça del Cid d'Algemesí opta a diversos premis, entre ells els Premis de la Generalitat Valenciana per a la promoció i l'ús del valencià. Ens hem presentat al mestre Ortífus de les Lletres Falleres, també al Premi de Maquetació, i també tant el que fan a l'Ajuntament d'Algemesí, que es coneixerà el dia de 7 de març, i també el de la Generalitat Valenciana per a la promoció i l'ús del valencià. Una falla que a través del seu llibret faller recorda als veïns i veïnes que ja són 40 els anys en què la comissió ha realitzat un gran esforç, treball i dedicació per tal de seguir endavant i millorar amb el temps.